plaça de l'Ajuntament d'Igualada ha vibrat aquest divendres amb el Sense Sal. El grup de música garenc s'acomiada dels escenaris aquest 2022 i ha començat una gira que els ha dut a la noia en el seu segon bolo d'estiu. La banda, nascuda fa 11 anys a Terrassa, té un estret vincle amb la comarca. El cantant Nasi Cabanes té les seves arrels a Sant Martí Sesgueioles, on hi conserva una casa familiar i on han vingut els estius a composar i a gravar videoclips, com el de la cançó Com abans, una de les més noves del grup. Un munt d'estius que hem passat allà a Sant Martí de Sesgueioles i per aquestes terres. De fet, hem gravat videoclips, hem fet de tot, hem jugat, ens hem passat superbé. El passat divendres al vespre, igualadins, igualadines i veïns de la comarca van poder gaudir d'un concert amb les cançons més conegudes del grup. Va ser tota una festa. Els Sense Sal, a més, van comptar amb un acompanyament musical de luxe. Els alumnes de 5è i 6è de l'Escola Gabriel Castellà d'Igualada van actuar amb el grup, amb els seus violins i violoncels, amb la cançó És aquesta nit, mentre que els alumnes de tercer i quart van fer-ho amb percussió corporal als peus de la plaça. I és que els Sense Sal i els espectadors van ser testimonis d'aquest projecte de violins i violoncels a les aules. De fet, han estat pràcticament tot el curs assajant aquesta cançó i fa dues setmanes dos dels membres del Sense Sal van anar fins a l'escola per assajar amb els més petits. Una experiència que aquests petits igualadins no oblidaran. Ara, el grup musical de pop-folk, que ha tret 4 discs i més de 50 cançons, encara en la recta final de la seva vida musical com a grup. El concert de comiat serà el 16 de desembre a la Sala Apolo de Barcelona, però abans encara els queden desenes de poblacions on actuar aquest estiu. Després de l'actuació a Igualada, el Sense Sal actuarà a Olesa de Montserrat, aquesta revetlla de Sant Joan, i també a la Festa Major de Súria el proper 9 de juliol, entre d'altres actuacions. Digue'm tu qui és el teu, amb els que...